Una cosa, estic fent un bolcat de memòria i li ha tocat un eix al món de la logística i m'he adonat d'una cosa. Em vaig enamorar d'aquest món. Em vaig enamorar el primer dia que vaig entrar en un consignatari, Samuel M. Bull i Marcos Ribé em va parlar del container load. He anat desenvolupant una miqueta aquesta història i m'ha sortit un rotllo. Ja veureu. Aquí està el rotllo. Aquí està el rotllo. En fi, que el món de la logística, confesso que em vaig enamorar i confesso que em va entusiasmar de tal manera la gent que vaig conèixer que em vaig engrescar i vaig dedicar moltes hores i molt de temps, de la qual cosa estic molt i molt satisfet.